El Housing First és un programa que l'objectiu principal és donar una vivenda digna a les persones. No? L'objectiu seria treure la gent del carrer i que puguin començar el seu procés de recuperació, però amb la principal necessitat coberta, que és el tenir una llar. Llavors, a partir de tenir una llar, ells marquen el seu procés de recuperació i d'integració. És la teva llar durant tota la teva vida. Llavors, el teu procés no anirà marcat amb el temps ni els objectius dels professionals, sinó els teus objectius i el teu temps per poder-los assolir. I les exigències són mínimes, sí que hi ha uns compromisos, però són mínims perquè són persones que no han pogut adherir-se a altres recursos perquè no han pogut complir amb aquest tipus de metodologies més normatives. Estem parlant de persones que porten 10 anys, 15 anys, 8 anys de carrer, vull dir, gent que porten molts anys al carrer i que els altres programes no han funcionat. Llavors, aquest programa és molt específic i sí que és important fer aquesta primera selecció perquè es dona resposta a aquesta necessitat concreta, que totes les persones que estan en situació de sense llar haurien de tenir una vivenda, però sí que és veritat que altres persones tenen més facilitat per adherir-se o per vincular-se als professionals. Aquestes persones no estan vinculats ni a cap professional o tan sols a l'educador de carrer dels equips de l'Ajuntament. Llavors, aquesta no vinculació ni a tractaments ni a professionals fa que es perllongui el temps al carrer. Aquí a Lleida tenim 10 pisos i 12 participants perquè en algun dels casos els participants han volgut compartir l'habitatge amb persones que també estan en situació sense llar i que han compartit durant molts anys carrer amb ells. L'Ajuntament de Lleida, a través de l'Empresa Municipal d'Urbanisme, cedeix aquests pisos, que estan, són pisos socials, llavors, i els altres els obtenim a través d'un lloguer que ho fem a través de la Fundació Mambre, que col·labora amb Sant Joan de Déu. Un cop agafem els pisos estan buits, llavors rebem donacions de particulars, d'obra social, inclús de l'àrea de l'Ajuntament. Anem amb ells a comprar, pensem que és una tasca d'empoderament, no? Que la persona pugui escollir dintre d'uns límits, què vol, de quin color ho vol i com ho vol, doncs pensem que estàs fent molt més ràpid que se sentir com a casa seva.